platja i a la merda. Avui l'amor ha escrit una cançó sense missatge. Entre Àustria, Itàlia, Croàcia i Hongria tenim un territori per descobrir. Avui la protagonista és Eslovènia. És un país molt jove. Després d'independitzar-se de Iugoslàvia l'any 1991, Eslovènia es va constituir com a un país independent. Perteneix a la Unió Europea des de 2004. La capital és Ljubljana i el seu símbol és el drac. Valencians are more. Paisatges increïbles. Rius plens d'adrenalina. I avui serem testimonis de la immensitat que ens ofereix Eslovènia sobrevolant els Alps Julians. Quina passada! És un país xicotet, té uns 2 milions d'habitants i així viuen 5 valencians de categoria internacional. Ara sí, Drobodrosli, Eslovènia!